15 joves d'entre 17 i 21 anys són els primers usuaris del Garage Lab. Aquests joves són els que van transformar un local en desús en l'aula actual, on fins al juny vinent aprendran nocions bàsiques en programació i en noves tecnologies. Utilizar las máquinas de tecnología innovadora o de cultura maker como un hilo conductor para que los jóvenes puedan aprender competencias básicas, desde mesuras o medidas básicas a compresión lectora y después competencias más de trabajo en equipo. En aquesta aula els alumnes es familiaritzaran amb el disseny gràfic, el disseny en 3D, la impressió, el tall de vinil o la programació. Tot i que els usuaris potencials vindran a través de la Fundació Comtal, l'aula també està pensada per a altres finalitats. La idea es que sea un aula totalmente abierta al barrio, totalmente abierta a la Fundación. Estamos en un proceso inicial del aula, pero el futuro del Garage es abrirlo al barrio y que sean los propios jóvenes los que puedan venir a hacer sus proyectos que tengan un impacto real en la comunidad. Garage Lab utilitza les noves tecnologies com a eina perquè els joves aconsegueixin competències bàsiques en àmbits de la seva formació, com ara la comunicació o el treball en equip.